després proves per nens més petits, i estem aquí durant tot el dia fent festa, al migdia dinem tots junts i a la tarda tornem a obrir. Estem al carrer Sant Miquel i estem fent la festa de l'esplai per donar a conèixer l'esplai amb tots els nens de Badalona i... Festa de l'Esplai Crac Crac, que ens ho passem molt bé. Cada setmana venim amb els nens i aquesta setmana hem pogut fer diverses activitats, també pels més petits. I ja veureu que tot el carrer està ple d'activitats.
of Esplai Crac Crac. We are in carrer Sant Miquel, número 44, and here we have a lot of games for children and for all the people that wants to play.
benvinguts a la Caquerada, portem ja molts anys fent-ho i bueno, aquí estem tots els companys de l'esplai i sempre fem proves amb tots els infants de Badalona. That you're my obsession, you're pulsing through me. The blood is rushing and I am trusting you'll come save me. My